el mateix qüestionari, independentment de com el responguessin. Eh, el que s'ha fet aquest, eh, des del 2003, es van presentar el 2004 el, perdó, el 2013, es van presentar els resultats bàsics. I llavors el que hem anat treballant en aquests dos, dos anys ha estat una anàlisi aprofundida. És a dir, els resultats bàsics ens donen una, una fotografia de com està la situació, però no ens deixen veure més enllà els factors claus que poden incidir en els usos i en els coneixements. Edat, lloc de naixement, classe social, professions, etc. Tots aquests factors claus que tenen a veure en els usos que pot tenir una persona s'han analitzat durant aquest temps. Per tant, el que s'ha fet és una anàlisi aprofundida, que li diem l'anàlisi de factors clau, que s'ha publicat, és un resum de tot de tota l'anàlisi la, tota que s'ha fet amb un conjunt molt extens d'autors, eh, que molts esteu per aquí, i el que s'ha fet és eh, intentar veure com expliquem la situació que tenim. No només quina és, sinó com s'explica, perquè una persona acaba tenint els coneixements que té o eh, utilitza una llengua o una altra en funció d'un àmbit o un altre. I el que hem mirat és els coneixements lingüístics, la transmissió lingüística intergeneracional, les llengües en els usos interpersonals i en, els, i en el consum i serveis, s'ha fet una anàlisi de grups d'ús lingüístics, és a dir, s'han eh, analitzat més de 10 variables conjuntament per extreure perfils lingüístics de la població, eh, les normes d'ús, les representacions, les actituds, les opinions i la llengua amb l'edat, la llengua amb l'ocupació i els perfils professionals, la llengua amb la posició de classe, el lloc de naixement, el territori, que és clau a Catalunya, donat que tenim diferències territorials importants, l'aprenentatge de català per a adults, perquè hi ha preguntes sobre l'aprenentatge de català, i la situació sociolingüística a la Vall d'Aran. Eh, per anar ràpid he posat algunes dades, alguns gràfics d'aquests eh, factors clau que ja, que ja està publicat per veure quina és la diferència entre presentar unes dades que coneixem més o menys tots, per exemple, en el cas de coneixements de català eh, normalment estem acostumats a sentir parlar de 94-80% 82 i 60,4% de població que entén el català, que el sap parlar, que el sap llegir, que el sap escriure, però una anàlisi més aprofundida ens dona compte dels altres variables que tenim a l'enquesta, que són, per exemple, autoavaluar-se el coneixement en graus. I, per tant, sabem que sí, que més del 80% de la població diu que l'entén, que, que el sap parlar, que el sap llegir, però que quan els hi preguntem en quin grau, doncs aquests coneixements baixen. I, per tant, quan diem que el coneixement de, de català a Catalunya està extès, hem de fer matisos. I aquests matisos són els que hem intentat eh, entreveure amb l'anàlisi de, dels factors clau. Bé, aquesta és la de coneixements de català. Un altre exemple de preguntes que van més enllà de les dades sintètiques o de les dades bàsiques que presentem sempre és eh, els usos en graus, els hi preguntem a les persones quin percentatge en un dia sencer, quin percentatge fan eh, d'ús d'una llengua o d'una altra i de les altres llengües. Aquí teniu els usos de català i de castellà i per tant veiem que la situació a Catalunya no és que hi ha un grup de persones que només utilitzen el castellà i un grup de persones que només utilitzen el català. És molt divers. Eh, i, i és divers en funció de moltes altres variables. És a dir, eh, l'edat és un factor important perquè els joves són més capaços de eh, parlar les dues llengües perquè han tingut uns coneixements diferents. Eh, ja estan escolaritzats en general en català i, per tant, fan uns usos diferents eh, segons on, el teu perfil professional, segons el teu nivell d'estudis, etcètera una de les eh, qüestions que s'ha analitzat, que ho han ho han analitzat el Nacho Soroya i el Xavier Vila, són els grups sociolingüístics, que són aquestes variables, són més de 10 variables eh, analitzades conjuntament per extreure uns perfils eh, entre la població i tenim que un 36,7% eh, de la població usa predominantment el castellà i té un origen lingüístic castellà i aquest és el grup més freqüent, no és el majoritari, és el més freqüent, i en segon lloc, el 26,7% usa predominantment el català i té un origen lingüístic català. Però la suma d'aquests dos grups no arriba al 100% i tenim després tota una sèrie de perfils que ens ajuden a veure que la situació no és... És, és diversa i que, per tant, eh, una anàlisi profundida ens va molt bé per conèixer quines són les diverses situacions a Catalunya. També s'ha analitzat la transmissió lingüística intergeneracional, que ho ha fet el Joaquim Torres. En aquest cas també he posat les dades de l'evolució de les tres enquestes. Sabem que és una de les variables més importants a Catalunya perquè la transmissió del català a Catalunya ha estat positiva, des de fa molts anys i amb dades sabem des del 2003, ja que eh, hi ha més persones que parlen català amb els fills que no pas el parlaven amb els pares, és a dir, persones que amb els seus pares parlaven castellà que han decidit parlar català amb els fills. I això eh, s'ha mogut entre, entre els 12-9 punts en positiu a favor del català però ha patit canvis al llarg de la dècada, des del 2003 al 2013. Totes aquestes qüestions també s'han analitzat de forma aprofundida. Un altre dels temes és la llengua segons l'edat. Aquesta anàlisi l'ha fet l'Isan González i el seu propòsit era sobretot analitzar els factors entre la població que finalment hem anomenat població arregada és població nascuda a Catalunya, és a dir, joves nascuts a Catalunya, o bé que fa més de 15 anys que hi viuen, joves i grans, eh? veieu que aquí estan totes les edats. Perquè d'aquesta manera extraiem la població més recent que encara no sabem quines dinàmiques han acabat assolint. És a dir, hem d'esperar una mica... El que passa amb l'enquesta del 2013 és que és una enquesta impàs. És a dir, la del 2008 el que ens va mostrar és que tota la immigració havia tingut uns efectes molt importants en els coneixements i els usos, baixaven tots els percentatges, tot i que la població en nombres absoluts que parlava català, que en sabia parlar i que eh, usava el català, pujava en nombres absoluts, però en percentatges baixava per l'efecte d'un milió i mig de persones més vivint a Catalunya que són estrangeres, nascudes a l'estranger. I el que veiem al 2013 és que Diguéssim, aquests, aquestes persones, algunes s'han quedat, algunes han marxat i les que s'han quedat encara estan establint les dinàmiques. Llavors, en l'anàlisi per edat s'ha extret la població més recent per tal de veure quines són les dinàmiques que estem veient ara entre, entre joves i grans en, en funció d'aquests de, trams d'edat. Una altra de les qüestions que s'ha analitzat és la professió. Com anem? Ja està, ja està. Ja, ja està no? Sí. És la professió, la classe social, ja acabaré. I, finalment, el territori. És una anàlisi que ha fet la Marta Rovira i, bàsicament, el que ens conclou, hi ha molta més informació, eh? però que tenim tres perfils territorials a Catalunya, l'àmbit metropolità, que té uns usos de català molt baixos o més baixos, Camp de Tarragona i Penedès, la resta, diguéssim, per nord, i Terres de l'Ebre, que el seu ús del català en llengua inicial, en llengua habitual, supera el 70%, a diferència que, per exemple, l'àmbit metropolità a vegades no arriba al 30%. I ja està. Gracias. Y toca el Nacho. Et toca tu, ¿eh? Sí, sí, sí. Sí, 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 sí tu. anem temps. Sí, minuts, tí? Sí, minuts, sí, sí. Espera, sí, sí. Eh? Bé, eh, soc Nacho Sorolla, eh, us presentaré els resultats de la, de l'enquesta de les enquestes que, que han comentat eh, fet a la Franja l'any 2014. És una enquesta que és la segona onada eh, de l'enquesta feta any, ja l'any 2004 en conveni entre la Generalitat de Catalunya i el Govern d'Aragó. Eh, I en aquesta ocasió ja ha tingut bàsicament participació en la... l'estem desenvolupant eh, la recerca, eh, sobretot amb, amb, gent de la Universitat de Saragossa i amb el amb, el, amb, amb, amb això, de, del campus Iberus. Eh, per ser breu, L'estructura demogràfica de la franja es concentra bàsicament a la part central, les comarques centrals, que seria el Baix Cinca, que és la que us apareix al gràfic a la part de baix, eh, 42% de la població, i al sud, eh, que és el Matarranya, amb un 31,7% de la població de la Franja. Per tant, la part més del nord, sobretot la Ribagorça, és la zona més castigada per la despoblació. En estructura demogràfica, com a tots els territoris, però pot ser més especialment per aquesta despoblació i per aquesta ruralitat, tenim una població que, si veieu, a la part alta, que és la població vella eh, i la població adulta, és molt més quantiosa que no la població jove de 15 a 29 anys. Per tant, tenim una població bàsicament eh, envellida. Sobre l'origen geogràfic dels enquestats, eh, tenim eh, més o menys, eh, si agrupem el, el grup de, dels nascuts a la franja, que serien els que us apareixen, no sé si ho veieu bé des del fons, però els que us apareixen a la part de la dreta, són els nascuts al propi territori de la Franja i si sumem els nascuts a la resta de territoris de llengua catalana tenim aproximadament dos terceres parts de la població de la Franja que són nascuts a territoris de llengua catalana i per tant un terç de la població que és nascuda Fora d'aquests territoris de llengua catalana. Aquesta informació, tot i que només és un terç de la població que és nascuda fora de, dels territoris de llengua catalana, és una de les informacions principals que, que d'alguna forma ens condiciona quina ha estat l'evolució sociolingüística. A la franja, bàsicament, eh, aquí ens apareix la, la mateixa informació però comparada de l'any 2004 i l'any 2014. Eh, el que hi ha, eh, sintetitzant, és que hi ha un increment en aquesta dècada d'un de 7,4 punts percentuals més de població nascuda fora dels territoris de llengua catalana, a la Franja, per tant, tenim un increment molt important de població nascuda fora dels territoris de llengua catalana durant aquests deu anys i això condiciona evidentment el comportament i la evolució sociolingüística del territori. Primera informació que ens apareix, que és la competència Eh, la competència oral, el saber parlar eh, el català. L'any 2004, eh, d'alguna forma destacàvem i també ho destacava la premsa, que la franja era el territori amb més eh, població que sabia, que declarava que sabia parlar català, un 88,8% de la població, pràcticament 9 de cada 10 frangencs, declarava que sabia parlar el català. L'any 2014 ja és un 80,4%. S'ha eh, reduït en 8,4 punts. Eh, si, fem, si tornem a la dada anterior, que era Increment de la població forana de 7 punts. veiem que el decrement de coneixement no ha estat eh, en aquests nivells eh, ha estat molt, molt menor en competència, sense saber parlar la llengua. Eh, una de les dades que ens, o una de les informacions que ens apunta a la vitalitat, eh, la vitalitat de, de la llengua seria la comparació entre llengua inicial, la primera llengua que l'enquestat va aprendre a la llar, i la llengua d'identificació, quan li preguntem quina és la seva llengua, eh, ens dona una llengua i aquesta és la que identifiquem com a llengua d'identificació. Quan hi ha un increment entre la llengua inicial i la llengua d'identificació, podem dir que les dades o l'evolució possiblement serà positiva, la gent s'identifica més amb el català que no eh, els parlants inicials que té. Quan aquesta diferència és negativa, el que veiem és que hi ha una reducció i, per tant, podem predir o podem intuir que hi, ha una, hi haurà una reducció. L'any 2004 hi havia una diferència d'aproximadament, ho estic calculant de cap, però són 4, a, pràcticament 5 punts de diferència entre llengua inicial i llengua d'identificació. 5 punts de diferència entre aquests dos gràfics de l'esquerra. Què passa l'any 2004? En primer lloc, el que hem de veure és que la reducció de parlants inicials de català a la franja ha estat molt, molt important. Ha estat de, eh, crec que són 20 punts, i si no arriba a 20 punts són 19, eh, pocs punts eh, de diferència. Per tant, hi ha una reducció que és similar a aquest increment de població forana, però fins i tot el supera. Hi ha un increment eh, de d'aquests parlants inicials d'altres llengües diferents del, del català. Però també hi ha un altre canvi, que és que si comparem la llengua inicial i la llengua d'identificació l'any 2014, eh, la diferència aquella que teníem de quatre eh, punts i passats actualment és de mm, punt, 1,2 punts. Per tant, s'ha reduït aquesta eh, diferència, aquestes pèrdues que teníem l'any 2004, s'han reduït l'any 2014, però a costa d'una reducció molt important en les dues variables. Si mirem el percentatge d'ús, l'ús de la llengua, quan els preguntem als enquestats quin percentatge d'ús fan d'una llengua o d'una altra o de les diferents llengües que hi ha presents, si mirem el gràfic, la part que és de color blau més clar, són les dades de l'any 2000 4. Tots els punts que estan a la part dreta del gràfic són aquelles, aquelles persones que deuen, diuen utilitzar el 100% de català, el 90%, el 80%. Si ens fixem, l'any 2004 teníem pràcticament una quarta, quarta part de la població que deia utilitzar el català entre un 90% i un 99% una cinquena part de la població que deia utilitzar entre un 80 i un 89% de català. Per tant, teníem molta gent, pràcticament la meitat de la població de la franja feia un ús d'entre de 80 i 100% del català, un ús molt important del català l'any 2004. Què ha passat l'any 2014, que és el gràfic o la línia d'un color blau més eh, oscur. Eh, el que tenim és que aquest ús tan important del català s'ha reduït, ja tenim eh, percentatges de, de població del voltant d'un 15, un 10% de la població, i a part tenim una dada eh, destacada, que és que fins a una, pràcticament una quarta part de la població, entre una cinquena i una quarta part de la població, que diu no utilitzar gens el català, utilitzar un 0% de català de forma general. Per tant, s'ha incrementat, eh, s'ha més que doblat la població que no utilitza mai el català a la franja. Per tant, és un dels grans canvis eh, durant aquesta dècada que possiblement està relacionat amb aquest increment de la població eh, forana al llarg de la dècada. Transmissió lingüística, la base de, de la vitalitat d'una llengua, que és la transmissió dels pares als fills. L'any 2004 teníem que el 70% de la població deia utilitzar el català amb els progenitors i un 71,7%, pràcticament la mateixa xifra, deia utilitzar el català amb els fills. Per tant, teníem estabilitat o estancament en la transmissió lingüística. No hi havia ni increments ni decrements en la transmissió familiar de la llengua. L'any 2014 s'han reduït les dues xifres, eh, novament, relacionat amb aquella entrada de població forana i pràcticament el nivell de transmissió es manté en uns nivells similars. 52% de la població, 53 pràcticament eh utilitza el català amb els progenitors i 53,8, 54 pràcticament utilitza el català amb els fills. Continuar aquesta estabilitat en la transmissió lingüística de la població adulta de la franja a nivell familiar. Eh en aquest gràfic, eh, perquè ara ja tenim eh el temps eh, eh poc temps, però bàsicament eh, si mirem eh, si els catalanoparlants continuen transmetent la llengua als fills eh, o si els castellanoparlants continuen eh, transmetent el castell als fills, el que veiem és que continuen hi havent la mateixa dinàmica que l'any 2004. Els catalanoparlants continuen transmetent el català. Però els castellanoparlants continuen transmetent el castellà, tenim dues comunitats que es reprodueixen, però sí que hi ha sensibles canvis, uns canvis molt sensibles, en què el català perd aquesta capacitat de manteniment que tenia i el castellà en guanya una mica més, ho tenia una mica pitjor l'any 2004 i ara ho té una mica millor. Per tant, eh, veiem alguns canvis sensibles en la transmissió lingüística intergeneracional favorables al castellà o desfavorables al català. La gran, eh, notícia, eh, la gran notícia, diguem, de, dels canvis que hi ha hagut en aquesta última dècada, suposo que tots us sona allò del Lapao, eh, el que va fer famós el govern anterior eh, a Aragó, la llengua aragonesa pròpia de l'àrea oriental, per eh, treure la denominació de català. Evidentment, durant aquesta dècada hi ha hagut el Lapao i també hi ha hagut una llei de llengües, l'any 2009, anterior al Lapao, que per primera vegada reconeixia els drets lingüístics als catalanoparlants i als aragonesoparlants. Amb tots aquests canvis que hi ha hagut a nivell sociolingüístic, el que hem vist és que eh, del 20% de la població de la Franja, que quan els preguntàvem quina és la seva llengua, ens deien català, amb aquestes paraules, amb aquestes lletres, eh, l'any 2014 és un 45,6%. S'ha multiplicat per dos i més. Eh, és la, de fet, és la denominació majoritària actualment a la franja, a l'enquesta. Quan les preguntem per telèfon, una persona els pregunta per telèfon quina és la seva llengua, ens diuen català i no ens diuen un 27%. Eh, ens diu localismes, bàsicament el fragatí o altres denominacions locals i eh, denominacions pejoratives estan en un 26,7%, la denominació eh, més generalitzada que és la de Xapurriau. Eh, aquí teniu totes les denominacions que apareixen a l'enquesta, perquè vegeu totes les denominacions que s'utilitzen a la franja. Bàsicament tenim català, xapurriau i totes les localistes, mequinensà, fragatí, favorol. Ehm per tant, conclusions, important increment de població al·lòctona de 7,6 punts percentuals durant els 10 anys. El català com a llengua inicial només el té ja la meitat de la població de la franja, per tant veiem un procés de minorització demogràfica dels catalanoparlants. Coneixement oral molt superior al volum dels seus parlants, hi ha el doble de, parla... de... de persones que saben parlar el català que d'aquells que el tenen com a llengua inicial. Eh... Un volum de eh, més o menys 33.000, 34.000 parlants representen els parlants de la franja, els parlants adults. Eh, tenim problemes amb, eh, o dades negatives que són el 5,9 o el 6% de població que no entén la llengua i el 20% de la població que diu no saber parlar la llengua. Per tant, aquí tenim una bossa que s'ha incrementat molt de gent que no és competent en una de les llengües eh, de la franja i també allò que ja sabíem l'any 2004 de les mancances importants en l'escriptura de la llengua. L'ús del català s'ha reduït durant aquesta dècada els indicadors de vitalitat de la llengua continuen en aquesta relativa estabilitat, tant en la transmissió lingüística familiar com en la llengua inicial, llengua d'identificació, en aquesta comparació. Les denominacions s'han incrementat, les de la denominació acadèmica de la llengua, reconeix que la denominació és català. I, finalment, la gran pregunta que encara ens estem fent i que d'una manera estem desenvolupant en la recerca que fem ara, que és si els canvis sociolingüístics tenen a veure més amb l'increment de la població alòctona, amb aquest increment increment de població autòctona o si també s'estan produint canvis interns en la comunitat catalanoparlant. Suficient. Gràcies. Ara presentaré una mica el, el treball que s'ha fet a l'Alguer, que ara mateix eh, s'ha finalitzat el treball de camp i estem amb, dada, amb resultats provisionals, però eh, el presento jo, però hauria d'estar aquí al meu costat o fer-ho ell sol, vaja, el Francesc Balone, que és el, el coordinador d'aquest treball de camp i, i que també realitzarà bona part de l'anàlisi. Eh, no ha pogut venir, no sé si és perquè el Ryanair ens ha posat problemes, però <laughs> pot ser un motiu. Eh, només no, no, tinc alguna dada, però com és provisional, destacaré sobretot els punts de, del treball de canvi metodològics. Es va fer una enquesta el 2004, com a la resta de territoris. Aquesta s'ha dut a terme per la Direcció General de Política Lingüística amb col·laboració amb el municipi de l'Alguer i l'espai Llull de l'Alguer, i és una continuació de l'enquesta de 2004 amb alguns canvis. El canvi metodològic més important és que aquesta vegada s'ha fet una enquesta presencial i el més més important podríem dir que és que aquesta enquesta presencial s'ha fet amb persones que sabien parlar algarès perquè el 2004 l'enquesta telefònica es va fer bàsicament en italià. Eh, teníem també un antecedent d'una enquesta de la llengua sarda que va fer eh, la regió, diguéssim, eh, i que també era presencial. Per tant, s'ha millorat molt la qualitat de les respostes al fer-se una enquesta presencial i alhora els costos no augmentaven molt perquè estem parlant d'una ciutat i els desplaçaments no són com si féssim una enquesta presencial a Catalunya o a qualsevol altre territori. L'accés als informants s'ha fet com a Catalunya. Hi ha una extracció de la mostra que ha fet el municipi de l'Alguer i, per tant, eh, diguéssim que tenim una mostra de titulars i una mostra eh, amb molta qualitat, perquè és una extracció aleatòria. El municipi de l'Alguer fa l'enviament de cartes i presenta l'enquesta i, per tant, les persones saben que els hi faran una enquesta hi havia encastadors, els encastadors eren tots bilingües algarès i també hi havia encastadors que sabien sart i en algun cas les, res, les enquestes es feien en sart. I, i alhora aquests encastadors també analitzaven eh, si hi havia canvis en, de, en els usos d'una llengua, és a dir, si es començava amb algarès i es passava a l'italià o bé es començava amb italià i es passava a l'algarès. És una enquesta de 625 persones amb a eh, persones de 18 anys o més. No s'ha fet com a la resta de territoris a 15 anys o més per una llei estadística italiana que dificulta, diguéssim fer enquestes a persones menors de 18 anys i per tant, aquesta s'ha fet a 18 anys o més. Eh, té significativitat demogràfica per lloc de naixement. Per tant, eh, també és molt important l'alguer les persones que que han nascut fora de la ciutat la construcció de la mostra l'ha fet l'ofici uh, eh, de, de Sardenya i les unitats, com ja he dit, el, el, es van fer a través del registre civil del municipi de l'Alguer. Per tant, és una mostra molt representativa de 625 persones. S'han mantingut totes les preguntes, igual que a Catalunya i igual que es va fer el 2004 a l'Alguer i igual que la resta dels cinc territoris que són comparables i alhora s'han establert preguntes amb verificacions indirectes de coneixement. Per exemple, a les persones que deien que sabien parlar sart, se'ls feia una pregunta en sart. I a les persones que deien que sabien llegir o escriure el Galel se'ls preguntava on havien après i, per tant, també diguéssim que tenim molta informació per aprofundir en aquest coneixement del garès i d'altres llengües. També s'han fet verificacions indirectes sobre els usos. Més que verificacions sobre els usos, el que s'ha fet és preguntar, per exemple, si a, si a la llar eh, deien que parlaven eh, italià, es preguntava si amb algun membre de la seva família parla algarès per saber si aquella persona tot i que la seva llengua principal fos l'italià, també tenia algun contacte amb l'algarès. També s'han fet preguntes d'actitud que no s'han fet a la resta de territoris. Per exemple, sí que s'ha fet una mica, ja ens ho explicarà a Catalunya Nord i a l'Alguer. Eh, Catalunya del Nord, perdó, i a l'Alguer. Eh, per exemple, s'ha preguntat a l'Alguer si està d'acord amb la introducció de varietats locals com el Sar, l'Algarès, el Cesarès, a les escoles de Sardenya s'explicava sobre el principi de territorialitat o un sistema mix i es preguntava l'opinió, també si ja s'havia d'ensenyar la llengua local de l'Alguer a les escoles de la resta de Sardenya i altres preguntes que tenien molt a veure amb les representacions i també amb els comportaments sobre si s'havien fet activitats en el garès a l'escola, etcètera. Una, eh, això és un dels resultats ja que podem mostrar, però no en percentatges. Això, per exemple, són totes les llengües o tota la diversitat lingüística que ha sorgit a la pregunta de quina és la seva llengua, eh, quina és la llengua primera que va parlar a casa quan era petit. Eh, és una mica això ho volia mostrar per, per deixar veure que eh, la situació lingüística és complexa i que ens han sorgit, moltes llengües italianes amb diferents graus i que, per tant, ens ha, diguéssim, la feina que ens ha portat ara és, sobretot, arribar a mostrar això, perquè no havia passat així el 2004, és a dir, amb una enquesta telefònica no havia sorgit tant aquesta diversitat, diguéssim. Finalment hem fet una codificació que representa italià, algarès, sard, per deixar veure les tres llengües del territori que conviuen i també hem fet un codi que es diu altres llengües d'Itàlia soles o amb l'italià i després les altres llengües estrangeres perquè ens semblava que ajuntar les llengües estrangeres amb les llengües d'Itàlia no deixaria veure el que passa. I finalment, això sí, aquí teniu els primers resultats, són provisionals, insisteixo, Eh, sobre coneixements del Garès, un 88 eh, l'entén, un 50,5 el sap parlar, un 35,6 el sap llegir, un 8,1 el sap escriure. Baixen els coneixements respecte a l'enquesta del 2004. També hi ha hagut fenòmens demogràfics importants a l'Alguer i això s'ha notat. No baixen tant potser com a la franja, però baixen. Aquí tenim els resultats de llengua inicial. Tenim un 49,8% d'italià i un 17,5% d'algarès. L'algarès baixa respecte al 2004, però en surt aquesta vegada molt combinat que no sortia en el 2004. És a dir, tenim un percentatge del 5,5% de persones que diuen algarès i italià i un 1,1% d'algarès i altres llengües. Diguéssim que la, la, la incidència sobretot ha estat en què hi ha més persones que han respost combinacions de llengües. I ja està. Bé. <laughs> Gràcies. Molt bé, eh, bon dia. El meu nom és Miquel Gomila i som membre del grup de recerca sociolingüística de les Illes Balears. Eh, abans de començar, cal dir que eh, l'enquesta de les Illes Balears és fruit de la col·laboració entre la Direcció General de Política Lingüística de Catalunya, la Universitat de les Illes Balears i, en darrer terme, eh, la Direcció General de Política Lingüística del Govern de les Illes Balears. Eh, el que faré avui és parlar bàsicament de les dades principals de l'enquesta 2004 per després comparar-les amb l'enquesta perdó, del 2014 per després comparar-les amb l'enquesta del 2004 per veure l'evolució lingüística que s'ha produït a les illes. Quant a les dades bàsiques, eh... Com a la resta de territoris de parla catalana, la composició de la població és fonamental, és capdalt, per explicar la situació lingüística a les Illes Balears. Les Balears ha estat, una, ha estat la comunitat de autònoma de l'Estat que més ha crescut poblacionalment, sobretot per població estrangera quan compram les dades del 2004 amb les del 2014, ja em disculpareu eh, el moviment de, dels testos, eh, veiem que la composició global no ha canviat gaire. Hi ha un 60% de població autòctona, és a dir, que han nascut a les Illes Balears, a eh, Catalunya o al País Valencià, i un 40% de població eh, autòctona. Allò que ha canviat és com està composta aquesta població a l'Òctona. Si abans, el 2004, els nascuts a l'estat espanyol eren majoria, ara són majoria els nascuts a l'estranger. Evidentment, això té unes implicacions lingüístiques. Ara no, no aprofundirem gaire perquè no tenim temps, però quan parlem de, de, de coneixements, podem veure que el grup d'edat que presenta relativament pitjors resultats és el que se situa entre 30 i 44 anys que és la franja que ha rebut més component a l'acton estranger. Quant a llengua inicial, llengua habitual i llengua d'identificació, observam que en tots els casos el castellà és la llengua majoritària, eh, sobretot quan parlem de, de llengua habitual. El català obté el resultat més alt eh, com a llengua d'identificació. Eh, aquesta dada sempre, sempre és positiva perquè eh, indica que part de la població que no la tenia com a llengua inicial sí que la considera com a llengua pròpia. Eh, en aquest cas, la diferència és de 2,5 punts entre les dues variables. Pel que fa als usos lingüístics dins l'àmbit familiar, doncs el castellà torna a ser la llengua majoritària dins la llar. El català assoleix un percentatge d'un 38,4%. A part de les variables de llengua inicial, llengua d'identificació i llengua habitual, l'altra gran variable que ens permet copsar quina és l'evolució lingüística, quina és l'estat de salut de la llengua és la transmissió intergeneracional. Eh, en aquest cas, demostren que aquesta transmissió a les Illes Balears es manté. Es manté perquè el percentatge de població que utilitza català amb el primer fill, alerta, només amb el primer fill perquè encara no tenen temps de fusionar les dades amb tots els fills. Eh, amb el primer fill és major eh, que el percentatge de població que utilitzava el català amb els seus progenitors. En eh, principis és una bona notícia, però caldrà veure més endavant com funcionen aquestes dades en relació a les franges d'edat. En referència als usos lingüístics en àmbits interpersonals, veïm, o, o, veurem que el castellà és majoritària, eh, es, la llengua majoritària sempre. Per sobre, en percentatges per sobre del 50%, fins i tot arriba al 60%, supera el 65% en alguns casos. El català assoleix els percentatges d'ús més alts en les relacions amb les amistats, amb els amics, i després en l'àmbit de consum i de servei en l'administració local. I per què fa eh, la percepció de la unitat lingüística que tots sabem que fora del Principat eh, tenim problemes amb la dominació de, de la llengua. És una qüestió polèmica i, i candent. Eh, però bé, a part d'això, més enllà d'aquest aspecte, la majoria de eh, la població de l'illa de Balears considera que allò que parla és la mateixa llengua que es parla a Catalunya, País Valencià i Andorra. I aquesta sempre és una dada positiva. Bé, ara compararem les dades del 2014 amb les del 2004 per veure quina ha estat aquesta evolució. Pel que fa a coneixements, totes les habilitats lingüístiques han crescut ha crescut sobretot l'escriptura. Això indica que el sector educatiu, l'escola, fa la seva feina i la fa la fa bé, possibilita que la majoria de la població, o un percentatge força alt de la població de les Illes Balears, domini, domini tingui domini del, del català. Allò que ja no va tan bé, són la llengua inicial, la llengua habitual i la llengua d'identificació. Baixen tots els valors. I allò que és un poc més preocupant és que baixa sobretot com a llengua habitual. I és una baixada considerable. Quant als usos amb els membres de la família, els percentatges d'ús de català també descendeixen. Mem, cal dir, i ja s'ha advertit abans, que eh, això són percentatges. Quan s'analitzen les dades, els valors absoluts, la cosa no, tan, no, no fa tant de mal als ulls. No, eh, no hi ha davallada, no? o només hi ha davallada en alguns casos. Però bé, els percentatges són allò que importa i aquesta és la situació. Doncs, eh, de balla, en com a llengua de llar, amb eh, us amb els avis, amb um, amb els progenitors, i allò que també és un poc més greu és us amb el primer fill. Eh, en us lingüístics en àmbits interpersonals, doncs, també hi ha de ballades, hm? sobretot entre amistats i veïns, però també hi ha alguna pujada que és amb els companys d'estudis i amb escriure notes personals. Què tenen en comú aquests dos aspectes? Doncs que s'alliguen, tenen relació forta en l'àmbit escolar, l'àmbit dels coneixements i aquí és allà on la salut del català, els balears va, va força millor. Eh, pel que fa a usos lingüístics lingüístiques en àmbits de consum i servei, també el de davallades generalitzades, llevat del gran comerç que ha pujat miserables quatre dècimes, però bé, que ja està bé. Allò que, que, que moïna, que, que seria interessant veure què és que ha passat a les entitats financeres. Pot ser la crisi o la fusió d'entitats o la de, desaparició de caixes de més properes del públic ha fet de ballar aquest percentatge de català. I, finalment, perquè fa la percepció de la unitat lingüística, en relació a ara fa eh, ja 12 anys, han pujat dos punts. Per tant, eh, la població de l'Illa Balears considera que allò que parla eh, l'una és la resta de territoris de parla catalana. Pot ser encara més interessant que ha baixat el percentatge de gent que està totalment en desgord, ha pujat els indecisos, però bé, és més bo convèncer un indecis que un que està en contra d'una determinada idea. Eh, les dades demostren que la situació sociolingüística a les Illes Balears, com a la resta de, de països de part de catalana, són, són complexes. Eh? Tenen, tenen, eh, tenen molt de matisos, alguns de positius, d'altres negatius, però bé, hi podemn fer feina i podemm intentar canviar la cosa. Uh, moltes gràcies. Hehauria de parlar la lava iac. Bé, Bon dia. Eh, per tant, unes quantes eh, pinzellades sobre primers resultats de l'enquesta d'usos lingüístics a la Catalunya del Nord eh, de 2015. Eh, primers eh, resultats i principals conclusions, els he sintetitzat amb, amb quatre punts. Eh, pel que fa al coneixement global, eh, un descens del nivell de coneixement del català. Eh, pel que fa a l'ús una constatació d'una presència testimonial de la llengua i he posat el nord perquè hi ha una diferència notable entre nord i sud de la, de la frontera, eh, frontera per ara franco-espanyola, a l'Albera, eh, i una, després a nivell de representació, una bona opinió eh, de, la, de la gent per la, la imatge, una percepció, podríem dir globalment, eh, Optimista, i pel que fa després a opinió sobre mesures relacionades amb la llengua, una demanda clara d'ensenyament de, de, de català. Per, per il·lustrar aquí he posat l'àmbit en el qual s'ha realitzat l'enquesta de 2015. Són dos mapes això, que són del web del Ministeri d'Educació de l'Acadèmia de Montpellier amb eh, allà on hi ha la distribució d'ensenyament de català, Catalunya Nord, amb les diferents comarques, i hem dins el context de la presentació general dels països catalans. Eh, he reprès doncs, part, bona part de la presentació eh, que s'havia fet amb aquest diaporama aquí de... Eh, del Departament de la política lingüística de la Generalitat de Catalunya, que gràcies al qual s'ha fet l'enquesta amb el, el Consell Departamental, ara se'n diu, de, de Catalunya Nord, dels Pirineus Orientals, i l'Universitat de Perpinyà. Una col·laboració entre les tres entitats que és important per portar a, a, a terme aquesta feina i també perquè significa un, unes, una concretització, unes ganes de, de treballar sobre aquest tema de, de la llengua. Eh, passaré ràpidament sobre eh, el, el, les dades de l'enquesta, doncs acabo de dir les tres, les tres entitats que hi han intervingut, Uh, L'àmbit geogràfic és el conjunt de la Catalunya Nord, excepte la part occitano parlant del fenolladès, que s'ha tret per uh, intentar de veure de, de, de fer un tractament específic per a aquesta àrea particular del punt de vista lingüístic, i s'han definit quatre àmbits uh, territorials per pinyar la resta de la comarca del Rosselló, Vallespí, i la part, direm més occidental, regrupant Conflent, Capcí -sí, i Alta Cerdanya. Els objectius de l'enquesta, identificació, conèixer la identificació lingüística i els usos, coneixement de català i llengües en general, evidentment, i també en termes d'actituds i de representacions lingüístiques dels habitants. És la segona enquesta que es fa amb la, gairebé les mateixes característiques eh, a Catalunya Nord. La precedent era de 2004. Aquesta es va realitzar al desembre eh, 2015 i amb la mostra més important que eh, s'ha utilitzat mai a Catalunya Nord l'objectiu, com ha dit abans el, Joan, era de gairebé 1.800, un poc més, estona, persones encastades i, de fet, s'ha realitzat amb 1.760 persones representatives del conjunt de la població de pràcticament 370.000 habitants de 15 anys i més, segons les dades de l'Institut de Estadística de 2011. Um, dos equips han treballat, un equip d'entrevistadors de l'Institut DIM a Barcelona i un equip d'entrevistadors de la Universitat de Perpinyà i eh, la, els encastadors treballaven en català i en francès o en francès i en català es deixava la possibilitat a la gent de contestar amb la llengua que els hi anava més bé i eh, globalment s'ha constatat que un 15% en grosso modo les enquestes s'han fet eh, en català. Unes dades eh, ràpidament de, de població, eh, 1.990, 360.000 habitants a Catalunya Nord, 2013, eh, 460.000 habitants, per tant, una pujada molt important de gent que ve a viure a Catalunya Nord amb poc temps, essencialment gent que prové del nord de França. Actualment a Catalunya Nord 40% de la població és nascuda al territori. Per tant, la, la, que no vol pas dir tampoc, que aquest 40% siguin tots catalans, però 40% nascut a Catalunya Nord vol dir un, un, un procés i una situació de minorització important. Primers resultats, una baixada eh, lleugera o en fi clara però lleugera en percentatge del nombre de gent que eh, eh, declara que comprèn el català de 65 a 61% i una baixada també del nombre, que, del nombre de gent que declara que sap parlar el català de 37 a 35%. Globalment, aquesta baixada en percentatge, com s'ha dit també abans per altres espais de, de, de territoris catalans, es eh, eh, pot constatar que hi ha un, un increment, una pujada en nombre absolut, degut a l'augment de, de població, però en proporció, evidentment, baixa el nom, la coneixença general de, de, del català. En canvi, notem una pujada en termes de capacitat de, de, de lectura i d'escriptura que estem analitzant també, eh? és en curs els resultats, però probablement posem això en relació amb eh, l'augment la, de l'escolarització o de la presència del català a l'escola i, segona, eh, segon element, la presència més important de català en els espais públics sigui eh, l'accés a internet, sigui més retolació, més presència del català al carrer, o eh, estades també eh, més freqüents al sud de la frontera, que confronta la gent al, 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 a la llengua escrita. Eh, tal com també s'ha dit abans, aquí tenim un matís sobre aquest nivell de coneixement de català, és a dir, eh, quan se demana a la gent d'autor valorar el seu coneixement de català, constatem que eh, efectivament la gent que diu que parla molt bé, eh, esdevé una, una petita part d'aquest conjunt de gent, de gent que eh, arriba a dir que eh, sap català. Doncs el 17% eh, diu que comprem molt bé el català i un B, eh, un 13% més, i capacitat de parlar doncs, encara més reduït, amb l'11% molt bé i un 9% eh, un 9% que diu que parla relativament bé. Doncs veiem aquí un, un grau de coneixement de català declarat relativament alt, però que podem matisar eh, quan eh, entrem més en detall. Aquí tenim aquesta, eh, aquest cúmul de percentatge de proporció de gent molt bé, bé, mitjanament, sumats aquí. I aquí, eh, per edat, amb el percentatge a dreta, eh, entre els 15 i 29 anys, una tercera part diu que eh, entén el català, mentre que són els tres quarts més amunt de 65 anys. Doncs aquí també veiem l'evolució eh, d'aquesta eh, capacitat de, de comprensió la, eh, capacitat de eh, parlar, d'expressió, igual la generació, un de cada dos, dos minuts, un de cada dos eh, de més de 65 anys sap parlar, mentre que és l'11% per als més joves. Eh, coneixements d'altres llengües, eh, occità, i estem parlant de la zona no occitanòfona, eh, anglès i espanyol, eh, tot i que en l'ús, evidentment, això no eh, és comparable amb el català. Eh, llengua inicial, llengua d'identificació, 9% té el català com a llengua eh, inicial, llengua d'identificació, 4%, això tradueix l'evolució eh, negativa eh, i un procés d'interrupció lingüística. L'ús eh, del català sol, pràcticament a zero, i aquí l'ús del català en l'àmbit familiar, 11% amb els avis, un 6% grosso modo amb els pares, un 1 o menys per cent amb el fill, amb els fills o el fill. 19, 14, 11% quan sumem totes les combinacions tradueix aquesta evolució negativa i interrupció lingüística. Passo sobre els usos a fora de la família, el català sol pràcticament, pràcticament a zero. L'única excepció és quan la gent se, se li demana quina llengua parla quan, vos, quan eh, passeu la frontera i que aneu al sud. En aquest cas, tornem a trobar un terç de la gent que fa servir el català de manera normalment, sol 15%, però també altres combinacions, quan passa la frontera. És a dir, que el nord no s'usa quan es troba en un, eh, un context favorable normal o normalitzat Torna, aquest terç que sap català el torna a fer servir eh, territori bé, passem eh, la visió de, de futur deia optimisme eh, la visió que té la gent és que el català s'utilitza molt sovint, prou sovint normalment, gairebé els eh, tres quarts de la població i quan se li demana eh, com veu l'evolució 27% pensa que en els propers 5 anys s'utilitzarà més 27% igual i veiem una pujada comparat als eh, cinc anys enrere, doncs una visió relativament optimista, igual que aquí quan es demana eh, us agradaria parlar en català, doncs un 60% sol o amb altres combinacions diu que sí que eh, eh, un, ho veu bé o favorablement. Les mesures a favor del català, que sigui televisió, llei, presència de bilingüisme en l'ús del públic... Acabo? <laughs> l'establiment del català com a llengua cooficial, una que sigui totalment favorable o més aviat d'acord, hi ha una àmplia majoria de gent favorable entre el 60, 70 o 80% favorable a això i sobretot en el camp de l'ensenyament, un 80% favorable a l'ensenyament del català i un 75% favorable a l'ensenyament bilingüe, mentre que això era una, una consideració sobre la, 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 la projecció i la visió d'identitat, un 54% de gent que, considera que, es, que es considera catalana. Comparar, doncs, en el camp d'aquest ensenyament, aquest 80% que demana el, que és favorable al català com a assignatura i 76% a l'ensenyament bilingüe, en canvi, la situació real és de 15% de les escoles que proposen això i un 7% de l'alumnat distribuït d'aquesta manera amb el mapa de, de Catalunya Nord. Gràcies. Bé, bé d'acord, doncs, a veure, jo parlaré doncs, dels usos lingü... de l'enquesta, de l'última enquesta sociolingüística d'Andorra del 2014, i eh, bé, com que el temps és limitat, el que faré és presentar dues qüestions importants que, que surten, du, du, dues informacions claus que apareixen en aquesta enquesta que donen una mica una idea de la qüestió. D'una banda, l'evolució que hi ha hagut en els últims anys, que és especialment interessant amb les dades del 2014, i després presentaré també... Ah, presentaré també la diferència d'ús eh, dels, eh, dels usuaris en, en diversos serveis socials, en diversos serveis oberts al públic, que expliquen molt la situació del valor social de la llengua en aquest territori. Bé, pel que fa a l'evolució, en aquest gràfic podem veure l'evolució de l'ús a la llar a Andorra durant els últims 20 anys, que és el temps que hi ha hagut les diferents enquestes que ha fet el govern andorrà, doncs des de l'any Dos, 1995 a l'any 2014. Cadascuna de les columnes és un any, el blau és l'ús exclusiu del català, només català, el vermell només castellà, el verd només portuguès, després hi ha el francès, violeta, i el, el, el blau clar que és català i castellà. La resta ja és un calaix de sastre de diferents possibilitats. Bé, doncs aquí el que veiem mh, bàsicament és que hi ha una davallada del percentatge d'ús del català fins a la primera dècada de l'actual segle i que ara, en aquest últim període del 2009-2014, hi ha una remuntada de tal forma que el castellà eh, va pujar a finals del segle passat, després es manté i el resultat de tot això és que a principi d'aquest període, el 1995, el català superava el castellà en l'ús familiar, el 2014 el català torna a superar el, català, el, el castellà en l'ús familiar i de forma estadísticament significativa, però en canvi durant la primera dècada del segle XXI no era així, sinó que hi havia una certa igualtat entre les dues llengües. Per tant, hi ha hagut una remuntada clara. Eh, com s'ha produït aquesta remuntada? Per què s'ha produït? Bé, bàsicament el motiu principal és l'evolució econòmico-demogràfica. A Andorra, l'economia i la població han crescut de forma notòria des de la meitat del segle XX, com va passar d'una societat rural eh, i tancada a les muntanyes a, a una societat que va més desenvolupada, fins a la primera dècada del segle XXI. Hi ha hagut un creixement econòmic quasi continuat, important, eh, i que això ha comportat una evolució d'una gran immigració que ha arribat a Andorra durant aquest període. Ara bé, a llavors, amb la crisi del 2007, la crisi econòmica mundial del 2007, Andorra té un impacte extraordinari. De tal forma que l'economia baixa a l'any 2008, hi ha una disminució del producte interior brut de quasi el 10%, una cosa extraordinària. Ha passat una cosa similar a Rússia, però no sé si en algun altre lloc del món pot haver passat i tot i la diferència de magnitud, però bé, són coses curioses. Després dels altres anys, ja la, la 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 disminució de la producció no és tan gran però eh, això ha comportat un impacte sobre la població. Hi ha una població que hi és per motius laborals, ha marxat una part d'aquesta població i això ha creat una certa transformació demolingüística en el territori. No? Això és una de les qüestions que hi ha hagut. A més, cal tenir en compte que la immigració que hi, que hi ha hagut a Andorra durant aquests últims... Bé, de, de, o sigui, des de mitjans del segle XX fins a la primera dècada... No, des de mitjans del segle XX fins ara hi ha hagut uns canvis en la composició per origen de la immigració. Del 1955 al 1975, la majoria dels immigrats són catalans. Per tant, el percentatge de població de llengua catalana va baixant lentament, però no baixa molt perquè arriben molts catalans. Entre el 1975 i el 2009, doncs els catalans són pocs, i els valencians n'hi va, però són molt pocs. I, per tant, la gran majoria de la població no és de llengua catalana i llavors per això veiem aquesta davallada del percentatge d'ús. Però, amb la crisi del 2007, marxa una part de la immigració que hi havia vingut i eh no en ve de nova i la poca immigració que ha arribat durant aquest últim període, 2009-2014, torna a ser majoritàriament catalana més que abans. Eh, són professionals que venen per per funcions que tenen que veure amb la llengua, com l'ensenyament o com el, la, la els mitjans de comunicació d'orrants, etc. Llavors això eh és el que explica bàsicament aquesta remuntada. Aquesta remuntada realment és una excepció en el panorama demolingüístic mundial, en el qual una llengua que havia disminuït el seu percentatge d'ús fins a quedar per sota el 3 de la població, després remunta de manera notable. Podríem considerar, doncs, que s'ha produït un efecte col·lateral sociolingüístic en un territori concret d'una crisi econòmica general. D'altra banda, eh, encara que el fenomen, el motiu principal d'aquesta evolució sigui Eh, socioeconò... sigui econòmic i demogràfic, també hi ha una altra qüestió, que és l'alt valor social que té el, cala... el català Andorra, causat sobretot pel fet que aquest país constitueix un estat sobirà que té com a llengua oficial únic el català. Eh, I això, la importància d'aquest factor, la mostra la següent informació, que és referent, a veure, que es basa en aquesta idea, l'ús dels usuaris amb tres serveis oberts al públic. Aquí tenim, doncs, amb la mateixa distribució de... que en l'altre, la ca cada columna és un, és un dels àmbits d'ús, eh, un és els grans magatzems, l'altre en els bancs i l'altre a l'administració del govern andorrà, el, el blau és el percentatge d'ús del català, dels usuaris, el vermell és el percentatge d'ús del castellà i després això també és un calaix de sastre de diferents barreges de, de llengües. Veiem que aquí, és a dir, l'ús del portuguès i el francès, que en l'altre cas, en el cas de la llengua a la llar, hi és present, aquí no hi és present, és a dir, que les llengües d'ús públic són el català i el castellà, en tot cas. No? Bé, veiem aquí, en primer lloc, la gran diferència que hi ha entre l'ús del català en els grans magatzems i en els altres dos àmbits. Això és una cosa bastant especial perquè es tracta de la mateixa població, que quan entra en un lloc parla d'una forma i quan entra als en altres llocs parla d'una altra. Llavors, què passa aquí? En el cas dels grans magatzems, el que hi ha és que una part important dels que tenen el públic o no saben català o no tenen fluïdesa amb el català i llavors la gent s'hi adapta. No? En, el, en els altres casos, eh, bé, és el que mostra, diguéssim, la força, el valor social que dóna ser un estat, no? ser un estat amb una llengua concreta. És a dir, en el cas del banc, per exemple, en el cas dels bancs, com passa també amb altres àmbits socials a Andorra, com és el cas de l'advocacia, Eh, tota la gent que treballa en aquest camp parla català i no hi ha cap llei que digui que han de parlar català. Però pel fet de, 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 de ser un estat, de tenir una entitat, llavors això ja es creen unes representacions socials que comporten aquesta situació. Llavors el, els usuaris s'hi adapten i, a més a més, els usuaris també pensen que en aquell àmbit han de parlar català. Per tant, fan un esforç i, de fet, eh, parlen més gent català dels que declaren saber-lo, en certes No? Ara, llavors, en el cas concret de l'administració de l'Estat, encara és més clar això. A més, això jo recordo la meva experiència personal d'entrar a, a les dependències administratives. La dependència administrativa de l'Estat, és a dir, el percentatge dels que parlen català és més alt Eh, o sí, sigui, que és bastant més alt dels que declaren saber parlar català. I jo m'he fixat que la gent que entra fa un esforç per parlar català, encara que li costi, i fins i tot alguns funcionaris, que en aquest cas sí que hi ha no només una representació social, sinó una obligació legal dels funcionaris, perquè és l'única llengua oficial. Eh, però fan un esforç tots. No és només una qüestió legal, és una qüestió de representació social, com que allò és l'àmbit de l'Estat andorrà, doncs s'ha de parlar català, i la gent fa aquest esforç. Bé, això és una mica en el resum del que volia mostrar no? dues grans idees que ens mostra aquesta enquesta andorrana eh, i que són significatives en general no? eh, ens mostren doncs l'impacte que tenen sobre la situació sociolingüística de qualsevol territori tant l'evolució econòmica demogràfica com la sobirania política Eh, L'enquesta sobre el coneixement i l'ús del valencià en 2015 es va plantejar com a continuació i actualització de la sèrie que s'inicia l'any 85 i segueix, quant a objectius i metodologia, els mateixos paràmetres de les que anteriorment es van realitzar sota la direcció de Rafael Niñoles. Eh, en el context, de, bueno, en, dins del, del CIES, del Servei d'Estudis i d'investigació i estudis sociolingüístics de la Generalitat Valenciana. Eh, com he dit, van començar l'any 85, després va fer un altre al 89, 92, 95, 2005, 2010 i la d'ara del 2015. Bé, eh, la seva fitxa tècnica i el qüestionari aplicat són pràcticament els mateixos que els corresponents a l'enquesta de l'any 2010, excepte algunes qüestions de detall. Per tant, no, no, crec que no, no cal entrar en aquests aspectes en aquest moment, però si voleu després preguntar alguna cosa... Doncs. Eh, bàsicament, eh, sobre això diré que, que es realitzaren 6.691 entrevistes domiciliàries, personals i domiciliàries, eh, es consideraren ser, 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 sis regions o agrupacions comarcals, una la castellana parlant i cinc de valencianoparlants. Això permet treballar amb un marge d'error del més menys 1,2% per al conjunt de la mostra ponderada i del més menys 3% per a cadascuna de les, de les regions. L'estratificació de la mostra es va fer per quotes d'edat i sexe atenent a quatre estrats de població o grandaria d'hàbitat. El treball de camp es va realitzar al llarg de novembre i començaments de desembre de l'any passat, el 2015, i a hores d'ara estem acabant d'analitzar els seus resultats. Una vegada el pla d'explotació inicial eh, es va acabar. No? De tota manera, els resultats no s'han fet públics encara. Per tant, eh, no podrem entrar en la descripció concreta i numèrica d'aquests resultats. No? De tota manera, sí que eh, Eh, s'ha preparat una, una, un llibret que amb els resultats més bàsics, no? eh, un poc a l'estil del que es va fer en, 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 altres edicions, però una miqueta més, diguem que millorat, pot ser, que eh, en el moment en què es facin presents se'ls enviarà, a, se enviarà a tots i bueno, ja els repartireu entre els interessats de eh, tots vosaltres. No? Bé, eh, En primer lloc, eh, per tal d'analitzar adequadament els resultats de, de qualsevol enquesta, com s'ha dit eh, molt, en moltes ocasions al llarg del matí, eh, s'han d'analitzar no sé, les variacions produïdes eh, respecte als canvis demogràfics que afecten les variacions mostrals de, de, de les enquestes. No? Eh, en el cas del País Valencià, el, el treball de camp de l'enquesta de l'any 2010, per veure un poc l'evolució respecte a la darrera, no? eh, es feia en un moment en què encara els resultats de la crisi que s'inicia, de la crisi mundial que s'inicia a les darreries del 2007, encara no eren del tot patents a nivell demogràfic. Ara sí que ho són. En aquest sentit, eh, Direm que el, en el conjunt del País Valencià la població autòctona, entenem com a tal la nascuda a la zona valencianoparlant del país a Catalunya o a les Illes Balears, ha passat d'un 54% aproximadament a un 59%, és a dir, eh, la, la immigració recent eh, se n'ha anat, no? ha marxat. Eh, per, per regions és in, especialment important l'ascens percentual de població autòctona a la, a la de Castelló i a la de Alacant. El conjunt de la zona valencianoparlant s'incrementa en 6 punts, però a la zona d'Alacant s'incrementa en 12 i en aproximadament 8 a la de Castelló. A la zona castellanoparlant pràcticament es queda igual. Així mateix, Eh, es constata un augment de, de pes relatiu de la població que resideix tota la seva vida al País Valencià. Passa del, de, del 65,5 al 69,4. També disminueix la població resident al país des de menys de 10 anys abans de la data de realització de les enquestes respectives, passant de suposar el 12,5% dels entrevistats al 6,5%. També en aquest cas, Eh, són especialment rellevants les variacions en aquest sentit a les, a les regions d'Alacant on baixa del 15% al 5%, de, a Castelló del 17% al 8% i també a la regió del Coi Gandia, que, el que en diem les, les comarques centrals del país, on baixa la població immigrada més recentment de representar un 12%, com a 2% de la població, a un 4,8. A més d'aquestes variacions, també es pot observar una disminució en la proporció de població compresa a la franja d'edat entre 25 i 34 anys. Òbviament, és el segment de població que concentra eh, més intensament els, els processos migratoris. No? També es constata un increment del nivell d'estudis de la població. Un increment de la població que pensa que pertany a la classe baixa o mitjana baixa, efecte clar de la crisi, i un desplaçament a l'esquerra de l'autoposicionament dels entrevistats en l'escala ideològica. En principi, a la vista d'aquestes dades, es podria suposar que eh, hauria d'haver una tendència eh, positiva respecte al coneixement i l'ús del valencià entre els anys 2010 i 2015, i en aquest sentit, en línies generals, sí que podem afirmar, encara que sense mostrar les dades, però bé, bueno, us haureu de refiar, no? que sembla que sí que efectivament s'ha trencat, o eh, hem arribat a un punt d'inflexió en la tendència constatada anteriorment, en períodes anteriors, a una davallada en competència i ús oral del català. Tanmateix, eh, continuem observant se els, els mateixos punts febles que ja coneixien, com podrien ser el decalatge bastant significatiu entre la capacitat declarada de parlar valencià i el seu ús efectiu, així com també entre l'ús als àmbits més privats i els més eh, relacionats amb l'espai públic. Tot això amb una clara relació amb les orientacions seguides fins ara pel sector públic. No? També, els eh, coneguts desequilibris territorials, és a dir, les regions de València i del Coi Gandia, les, regions, eh, les, les comarques més, més centrals del país, no? excepte eh, l'àrea metropolitana de, de València, mostren els nivells més alts de competència i ús del valencià. Per davant de la regió de Castelló, a continuació vindria l'àrea metropolitana de València i, finalment, les comarques integrades al sud, a, a la regió d'Alacanta. També el coneixement del valencià i l'ús van incrementant-se de forma inversa a la gran d'àrea de l'habitat de residència. Constatem també la mateixa lentitud en el procés d'adquisició de competència i d'incorporació a l'ús del valencià per part de la població immigrada. També em sembla que és un clar reflex d'una de, de, de orientació del sector públic, no?, D'altra banda, els ocupats a l'hostaleria, sector actualment ben significatiu, són qui mostren els nivells més baixos de coneixement i d'ús. En l'àmbit del consum, destaca també el molt baix nivell d'ús en les compres a les grans superfícies comercials. Però, no obstant, podem assenyalar, assenyalar, també en sentit positiu el fet que, la, que és la població més jove, la més competent, en català en totes les dimensions, observant-se, en aquest sentit, molt clarament el paper del sistema escolar en l'adquisició de les capacitats, tot i les seues mancances. En aquest sentit, eh, sí que m'agradaria donar una dada, bueno, no numèrica, però procedent de, de l'explotació que es va fer a la Conselleria d'Educació de, sobre les dades del cens de població del 2011. Eh, la població de 10 a 14 anys, mostra un coneixement del valencià clarament superior a la població de 5 a 9 anys. Evidentment, és un coneixement que ha adquirit a l'escola. Eh, D'altra banda, també en un sentit positiu, diríem que el coneixement del valencià i les actituds favorables a augmentar la seva utilització van augmentant d'acord amb l'increment del nivell d'estudis de la població. Així mateix, i ja quasi per anar acabant, eh, en referència a l'activitat principal de la població entrevistada són els estudiants, els treballadors de l'administració pública i els ocupats en serveis professionals qui mostren el major nivell de competència. En ús oral destaca molt clarament en sentit positiu la població que té o ha tingut la seva activitat principal al sector primari, però a continuació ja figuren els ocupats a l'administració pública. Pel que fa a l'utilització escrita, destaquen positivament els estudiants en la pràctica de la seva activitat principal, els entrevistats enquadrats a l'administració pública i els ocupats en serveis professionals. El posicionament ideològic de la població és força significatiu. La població situada a l'esquerra coneix i usa el valencià en major proporció que la resta. Així mateix, també es manifesta més partidària que s'hi ha utilitzat a nivell social més que en l'actualitat. En línies generals, ja per acabar, podríem dir que el coneixement, l'ús i el recolzament al procés d'extensió del valencià correlaciona positivament amb sectors de població que podrien ser qualificats com a més dinàmics i progressistes. Això és tot. que han fet algunes preguntes sobre tot aquest conjunt de qüestions durant 15 minuts Com que jo he sigut l'últim m'afusellareu uh, Jo em dic Alder Fabà i volia expressar en primer lloc la meva satisfacció pel fet que tinguem per primer cop una sèrie estadística, això ho vaig aprendre de l'IDESCAT que deien que hi ha estadística hi ha, quan hi ha sèrie estadística, és a dir, quan hi ha com a mínim dos anys que podem comparar. Eh, la satisfacció és perquè fa el 2002 o així, doncs, tres abusats vam tenir la idea d'anar a plantejar la Direcció General de Política Lingüística de Catalunya si es podia intentar fer enquestes a tots els països de parla catalana, era una idea agosarada. El Joaquim Torres, aquí present, quan li vaig explicar, va dir això és impossible, Eh, les altres dues persones que van, van formar part d'aquest eh, grup agosarat eren Miquel Àngel Pradilla i Xavier eh, Vila, que ara no hi és. Doncs sí, es va poder fer. El senyor Jou, en aquell moment director general de Política Lingüística, va acollir bé la idea. L'Ernest Querol, també aquí present, la va poder gestionar i es van poder fer i amb una qualitat molt alta. Eh, per tant, crec que podem agrair profundament doncs, a, l'actual direcció general que hagin tingut la iniciativa de tornar a fer la sèrie i a més millorar-la. Crec que l'únic que ens fallarà una mica és el tema del País Valencià, el Xavier, Sant Juan, ja ho sap. En aquell equip de treball que vam fer en aquell moment, el 2002-2003, el Xavier també hi formava part, i vam tenir la sort que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua volia fer una enquesta i es va poder fer una enquesta en què es podien comparar les dades, totes les dades amb les de Catalunya, etcètera. La sèrie aquesta té algunes preguntes que no hi són i per tant no poden ser comparables. No? Per exemple, coses, si no m'erro, eh? jo tu em, em corregeixes si, si no és així, coses com per exemple quina és la seva llengua, això no hi és, o per exemple preguntes eh, familiars sobre la llengua familiar, llengua amb els progenitors, llengua amb els fills, això és així, doncs és, sembla, doncs ja no podrà canviar-se, però la pregunta és si es consolida el canvi polític que hi ha hagut al País Valencià, D'aquí cinc anys podrien incloure's algunes preguntes més per poder almenys eh, fer una sèrie 2004-2020? És una cosa que crec que no em compet a mi contestar, però, en fi, eh, de tota manera, el, el, el que, no, efectivament no, no hi figuren les preguntes que, que citaves. En canvi, figuren algunes altres que són interessants si no figuren altres enquestes, com per exemple la manera d'adquisició del coneixement de la llengua. No? Si s'adquireix si la, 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 a la família, eh, al carrer, les amistats, amb les amistats a l'escola, al treball, etc. No? Això em sembla bastant interessant. Eh, D'altra banda, eh, quant a la transmissió intergeneracional, pràcticament ja ha passat una generació des de la primera enquesta del País Valencià, per tant, es podria comparar perfectament eh, bueno, respecte a, la, a, la, a en fi, al fons de la qüestió que planteges. Suposo que, que, que que efectivament caldrà anar a una, a una convergència entre, entre les distintes enquestes que es plantegen als territoris per tal de poder comparar els seus resultats. Això em sembla evident. I crec que la predisposició, encara que ja dic que no em correspon a mi eh, parlar d'això, però vaja, em costa que, que la predisposició per part de la, de la Generalitat Valenciana és molt bona al respecte. Soc Vicent Moreno, ara actualment soc el cap del Servei de Planificació i Estudis de la Direcció General de Política Lingüística de la Generalitat Valenciana i era per ajudar a Xavier que no, no s'atrevís a dir-ho, però sí, efectivament I estem així <mint> per primera vegada oficialment de la Generalitat Valenciana i per tant això ja respon a la teva pregunta, òbviament. La voluntat política del nou govern valencià, de la nova Generalitat Valenciana, és, evidentment, caminar, i ho ha dit el director general en la presentació, caminar junt amb tots aquells que estem interessats en progressar en els estudis analítics de la situació i en proposar dinàmiques de futur. A poc a poc hem acabat de començar. Eh? Jo havia, havia demanat la paraula. Ernest Querol. Bé, Eh, jo, com ja hem fet la tercera onada de, aquí a, a Catalunya i com ja és la segona onada a, a tots els països catalans, el que em permetria és fer una reflexió de més abast. És a dir, a mi m'agrada molt veure totes aquestes dades i tots aquests resultats perquè són imprescindibles, però jo faria, em posaria, em proposaria un repte i seria fer trobar un marc teòric, això és de llarg abast, més potent, veure també, no sé si ara s'han fet anàlisis multifactorials o no, però fer més anàlisis multifactorials, i també eh, donar-li més importància a una cosa que eh, tu, Xavier, sí que l'has esmentada, que són els cens lingüístics, que justament ara la xarxa Cruscat eh, n'ha fer l'anàlisi del, del 2011 i que ni, ningú no en parlarà aquí, però eh, jo també hi he participat, no, també m'hauria pogut, presentar, però no hem de menysprear el valor del, del cens lingüístic, encara que la qualitat ha baixat perquè ho fan d'una altra manera, però vaja, que no sents pròpiament, però vaja. Eh, I m'agradaria doncs, que eh, per a una propera, edi, una propera onada eh, es fer aquesta reflexió perquè només trobarem allò que hem concebut, si primer no ho concebem, serà difícil de trobar. I, per tant, seria com una crida a la teoria, ara. Abans passava el contrari, hi havia només teoria o assaig i hi havia poca investigació empírica i ara eh, les anàlisis són de molta més qualitat, però penso que podria millorar-se tant la concepció de les enquestes com l'anàlisi. Joan Soler, de la Direcció General de Política Lingüística. Bé, eh, quan, el, quan el cens... Hem, pre, hem previst una sessió tècnica eh, de presentació del cens lingüístic eh, amb, amb la documentació eh, amb la, amb la editada el 17, el 17 de juny, que i serà oberta i, per tant, s'hi podrà assistir, etcètera. No? tindrà un caràcter també pràctic, vull dir, de saber treballar les dades a nivell local, etc etc. no? Quan el, el que, pres, el que proposes jo em sembla molt encertat, només dic que eh, justament almenys les funcions de, de, la, de les institucions públiques eh, és eh, propiciar aquesta recerca bàsica i aleshores en aquest cas a partir d'aquí Eh, ja cada govern, cada institució, cada acadèmia pot aprofundir, diguéssim, amb els seus aspectes. No? Així és com, com em sembla que ho hem intentat explicar al començament, no? És a dir, eh, ara eh, presentarem al juliol unes primeres dades molt bàsiques, després unes segones, i a partir d'aquí anàlisi se'n poden fer, vull dir, també el mateix cruscat ara uh, comentant amb el uh, es, es poden proposar uns seminaris o unes jornades uh, bueno, tant de diàleg a nivell tècnic com, com institucional per arribar a ajustar uh, aquests qüestionaris perquè clar, jo entenc que no és fàcil perquè d'una banda perquè s'ha de perdre la sèrie del País Valencià però nosaltres també volem guanyar una altra doncs això d'aquí requereix una doble visió tècnico-política, no? vull dir, una negociació, per tant, jo endavant amb totes, però a, a demanem a cadascú el que pot fer. Jo crec que la, les, les administracions, vull dir, hi ha un moment eh, molt, molt més enllà, no? perquè ens estaríem inveint els terrenys justament de l'acadèmia la, de, de, de les universitats. Sí, sí. Mentre està parlant el Joaquim, jo també havia demanat la Li he pispat la paraula. Bé, eh, a veure, jo d'entrada eh, m'agradaria donar-vos l'enhorabona a intervinents perquè realment s'ha fet d'una manera forçosament apressada, eh, però ja sabeu que no, no es tractava tampoc d'aprofundir en res, sinó de presentar una mica els grans eixos de treball. Però s'ha fet un, un dibuix, en definitiva, una fotografia de d'aquesta segona onada d'enquestes que convenim tots que és fonamental no? per, per tot plegada, per les anàlisis particulars però també per les anàlisis de conjunt de la de, de l'evolució de la comunitat lingüística la, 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 les informacions que ens arriben d'un territori fixeu-vos que, en, que ens ajuden moltíssim a interpretar allò que passa en els altres hi ha, hi ha dades molt interessants veiem, ens adonem com tenim una comunitat lingüística amb, amb situacions d'interrupció de, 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 de la transmissió lingüística intergeneracional molt potents no? la o... A, ho ha visualitzat molt bé a la Catalunya del Nord, també, també a l'Alguer, d'altres realitats eh, on, on estem veient una minorització eh, percentual del, del col·lectiu autòcton eh, on tenim la, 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 el gran el gran moviment migratori no? com ha anat afectant aquesta ordenació de grups i per tant ha tingut després uns certs efectes sobretot amb els usos sobretot amb els usos. Tant, també estem veient unes realitats que, és que, que amb modulacions diferents es van repetint i, i, i són molt, molt eh, i ens ajuden molt a interpretar i a conèixer millor eh, aquest ecosistema migratori Eh, comunicatiu en què ens movem. Eh, és, eh, jo havia parlat d'individuació, ja sabeu que el cas Valencià és un cas d'individuació eh, en un context de minorització lingüística. Jo havia parlat també d'individuació eh, demolingüística. Això plana aquí eh, en el sentit que, que és fonamental que, que arribem a la més important de totes, la més llarga de totes, en definitiva, la valenciana, i que alhora ens puguem incorporar també amb aquestes anàlisis de, de conjunt, que fins i tot amb aportacions interessants com les que dius, que, que també des d'aquí eh, hauríem de, de poder valorar-ne, d'incorporar-les. Això vol dir diàleg, vol dir, bàsicament, trobades, vol dir eh, que mm, les institucions, i l'acadèmia eh, també, eh, o les acadèmies, eh, tinguem eh, aquesta voluntat d'entesa de treball permanent. En el cas valencià, i acabo, eh, jo crec que és fonamental eh, fer un estat de la qüestió. Antoni Maria va dir, i Margarit parlava d'allò de, de l'estat dialectal rebut, recordeu, és una frase molt afortunada per avaluar els canvis lingüístics posteriors. Doncs bé, podem, podem parlar ara una mica de l'estat sociolingüístic rebut eh, en, en, en termes de dinàmica glotopolítica. Per tant, eh, és fonamental que, aquest, eh, que aquesta nova conjuntura política que, eh, si més no per raons eh, lingüístiques, a mi m'agradaria que tingués la mateixa durada que va tenir l'anterior, és a dir, vint anys. Eh, això ens permetria orientar a ver les coses eh, i eh, saber eh, que partim d'una situació que és la que és i no l'hem d'adulcorar, és la que és i hem de ser capaços en aquest procés d'avaluació dels processos de política i planificació lingüística de millorar-la ostensiblement. Aquest és un repte que tenim i que crec que tots plegats conjuntament ens podem retroalimentar moltes informacions i molt de suport.